això és un forn de calç, encara que en principi es va fer com a forn de fer teules. Els forns de calç estan més bé en la serra. Pensem que en la serra està la pedra i la llenya. Ací a Fontanars n'hi ha més de 40 forns de calç, escampats per tota la serra. La calç és un element molt antic, és un element de construcció molt antic. Els romans diuen que ja la gastaven. En la calç es pot fer el morter per anugar les pedres per a fer parets. Seria arena, aigua i calç. La calç s'hauria de dissoldre en aigua, s'hauria de fer una pasta per poder pastar. En la Vall d'Albaida, els dos pobles més calciners que n'hi ha són Llutxent, amb també 50 i pico de forns, i Fontanars. En Fontanars, des de fa molts anys, estan cuidant-se moltíssim i n'hi ha una ruta dels forns de calç. N'hi ha 7 o 8 forns de calç que es poden visitar. S'ha restaurat i estan allà. Inclús es va fer una cuita, fa uns anys un grup de persones van fer una cuita durant unes Pasqües de manera altruista i van veure com es fa la calç. Enguany, en novembre, en Llutxent se'n farà una també. Es couran 20.000 quilos de pedra. Fer calç és complicat i senzill. És senzillament coure eixa calç a 8 o 900 graus durant 50 i 60 hores. Durant 2 dies i 2 nits, o 3 dies i 3 nits, coure. Fan falta per cada quilo de pedra mig quilo de llenya. Això vol dir que en Llutxent, per exemple, van a coure's 20 tonellades de pedra, faran falta 10.000 quilos de llenya. Una vegada està cuita la calç, ja es deixa refredar, es trau, ja serveix per a fer també, per a fer pasta, per a fer morter. Però no només es pot fer pasta de morter, serveix també per a desinfectar. Quan hi ha una epidèmia que es moren els animals, una aigua en calç desinfecta moltíssim. Per als aljubs, l'altre dia vam estar en un aljub, en un castell, allà a Aielo, i en l'aljub eixe posaven també calç per desinfectar, perquè l'aigua estiguera bé, per emblanquinar. La teua iaia, que cada any emblanquinava i de passo que canviava el coloret i feia bonica la casa, feia blanca la façana. Feia blanca la façana i desinfectava la casa, no? Després va vindre el ciment i aquest material va quedar relegat a segon terme, no? I realment s'ha gastat molt poc. Però ara comença a gastar-se altra vegada perquè per a restaurar monuments històrics que eren de morter, que eren de calç, s'utilitza altra volta la calç. I també s'està utilitzant molt en llocs, en cases que tenen humitat, perquè sembla ser que la calç transpira. Si no, com el ciment, la humitat no acaba en ella, la calç, el morter, és molt bo per a transpirar. I alguns baixos, alguns sòtans, estan aplicant calç també. Aquesta història és una història que ha desaparegut pràcticament, però bueno, en Morón de la Frontera, en Sevilla, per exemple, hi ha un forn que funciona, que hi ha gent treballant. Bueno, i no és descartable que així a la Vall d'Albaida, en Llutxent, ja que s'ha restaurat un forn gran i que hi ha gent, antics calciners que en saben, i gent jove en ganes, no t'estranyi que es faci una cuita o dos anual. Depèn de si es demana. Els francesos estan gastant-ne molta, estan comprant-ne molta la que es faci. Ara es fa calç també, però es fa per el procés industrial. És agarrar un forn, deixar la calç dins i posar-li canya a 2.000 i pico de graus i en unes hores està fet. Això estem parlant de 700 graus, 800 graus en els de serra, en els nostres forns, i estem parlant de 3 dies. Es fa calç, es fa molt més ràpida, i la pregunta seria, quina és millor? Si realment la calç que es fa en els forns durant 3 dies fora una calç molt bona, millor que l'altra, i fora rentable, potser algun d'estos forns es tornarà a posar en funcionament. Però seria si realment la calç es pagara molt millor que l'altra.